Hola, sóc David Bonet, sóc trompa a l'Orquestra Simfònica de Barcelona. En aquests dies en els que per responsabilitat tothom hem de ser a casa nostra, nosaltres ens seguim preparant per tal de poder oferir-los ben aviat els nostres concerts. He escollit un fragment d'una sinfonia d'Anton Bruckner, la setena, que pertany a una etapa en la que l'ésser humà va haver de fer front a grans problemàtiques històriques i socials. Espero que ens veiem ben aviat a l'auditori.